Una mena de tertúlia amb molta gent, però en la que anem a parlar i a compartir coses sobre les plantes. Esto es la font del mortit, ¿no? Y me comentaba, no me recuerdo ara qui m'ho Hermes, que segons Coromines, la font del mortit fa referència a la murta, seria del mortit. Qui seria la murta? I la murta d'aspror, són dolços, però perfectament comestibles. Però n'hi ha una varietat que els fa de color blanc, groguenc, quan maduren. Estos ja són exquisits, fantàstics, boníssims. Molt estimat, utilitzat en l'antiguitat per a indicar, per exemple, que les xicones estaven disponibles per a la marxa. Agarraven, sí, mira que bé, agarraven, para dir-ho clarament, no calia posar-lo en Facebook ni res, dic, avui tinc ganes de marxa. A l'inici, quan en la festa del rei d'Anglaterra convoca cavallers, i allí va tirar el blanc, entre altres, i diu, che, en la festa en la que jo estic, havia moltes xicones amb corones de murta, i la gent ja sabia el que volia. Perquè la murta és la planta tradicionalment també associada a Venus o a Afrodita. Venus o Afrodita era la divinitat protectora de la murta. Curiosament, la paraula mirton en grec indica clítoris. Fixeu-vos la relació entre dones i murta. Una relació íntima, dones i murta. Quan la murta pateix set, és freqüent que faci una quantitat gran de vesícules d'oli, d'un oli especial, que se posen les fulles. Aquestes vesícules d'oli, a contrallum, fan com que la murta estiguera forada. Els antics, per explicar-se les coses, recorrien a fàbules, a invencions, a mites, i diuen que aquests forats eren deguts a un personatge grec de l'antiguitat que li diuen Fedra. Fedra era la dona de Teseu, un heroi grec, i aquest heroi, que n'havia anat lluny, es casa amb Fedra, torna. Fedra era bastant més jove que ell. I Teseu tenia un fill, Hipòlit, un tio ben plantat, guapo com el xoles. I anava allí al gimnàs. El gimnàs, sabeu que és una paraula grega que indica nu, en conill. Van fer gimnàsia, però ho feien conill. Allí anaven els xics. Però Fedra va descobrir una mata de murta, s'amagava darrere i mirava, posseïda de la passió, a Hipòlit fent exercicis gimnàstics. La passió per dins la cremava i de la desesperació agarrava les fulles de murta i en una agulla d'aixes del cabell la punxava i la punxava i la punxava i la va deixar forada. I això va quedar després els forats de les fulles de murta. Perquè la gent sempre s'explica coses. Diu les coses i s'inventa. Fesol, plantem murta. Ya, y hay que plantarse tanto cuidado. Res de Viagra. También es de puta madre, ¿eh?